La catarata s'ha d'operar quan afecta de forma significativa la qualitat de vida del pacient i per tant, el seu moment variarà depenent de l'edat del pacient i de la seva activitat. La cirurgia que realitzem en aquest moment ens permet tenir moltes menys complicacions greus que abans i per tant podem començar o fer aquesta cirurgia en un moment abans del que fèiem anteriorment, amb uns resultats correctes. Però és molt important en les visites prèvies a la cirurgia poder determinar fins a quin punt aquesta pèrdua de visió o aquesta catarata afecta la qualitat de vida del pacient i decidir conjuntament amb ell quin és el moment ideal per fer aquesta cirurgia. Les lents que estem implantant en aquest moment en la cirurgia de catarates són bàsicament de tres tipus. Per una banda, les lents monofocals, que ens permeten corregir l'agudesa visual de lluny, les lents tòriques, que ens permeten corregir graus alts d'astigmatisme per sobre d'una dioptria, i, per una altra banda, lents multifocals, que ens permeten corregir no només l'ull de lluny, sinó la visió de prop. En aquest moment estem fent servir lents trifocals, que tenen, a més, un punt d'enfoc per visió intermitja. Abans només teníem accés a les lents monofocals i, per tant, els pacients tenien que seguir portant ulleres després de la cirurgia. Ara, amb els avenços amb la tecnologia que hem tingut i sobretot amb l'accés a el que en diem microincisions, en les que podem implantar lents per una incisió molt petita que influeixen molt poc amb la curvatura de la còrnia, els resultats refractius, és a dir, la graduació que ens queda després de la cirurgia, és molt baixa. I, per tant, això ha obert un ventall d'altres possibilitats, com aquestes que hem comentat, de lents trifocals i lents tòriques. La idea és aconseguir que després de la cirurgia el pacient depengui el mínim possible de les ulleres. Podríem dir que la cirurgia del segle XX estava destinada només a aconseguir una recuperació de la transparència dels mitjans òptics, canviar aquesta catarata per una lent transparent, i en canvi ara la cirurgia que estem fent no només va destinada a aconseguir recuperar aquesta transparència, sinó que també va dirigida a que la graduació que ens quedi després de la cirurgia sigui la mínima possible i, per tant, el pacient no depengui o tingui una certa independència de les ulleres.